va demanar si, bueno, que quants nens estarien interessats a participar en l'organització i també com a patges de... Enguany el Consell d'Infants de Cardedeu ha introduït canvis en la seva organització. Una de les principals diferències ha estat que aquest curs els representants seran alumnes voluntaris que cursen des de 6è de primària i 1er d'ESO. I aquest any hem volgut fer un petit canvi i en lloc d'agafar nens de 5è, aquest any ampliem cap amunt, diguem, que agafarem nens de 6è i de 1er d'ESO. Un dels temes que es tractaran durant aquest curs en el Consell d'Infants serà els mitjans de comunicació locals, una feina que tindrà continuïtat durant tot l'any i que es presentarà a l'equip de govern a final de curs. Des de l'Ajuntament de Cardedeu es considera doncs, que com a ciutadans que són, també els nens, doncs, donar-los l'oportunitat de fer valer també la seva veu i la seva opinió, perquè com a ciutadans que són també tenen dret a decidir i opinar com volen el seu poble. Per tant, aquesta és una de les tasques que té el Consell dels Infants de Cardedeu, és també poder donar veu a aquest col·lectiu, bueno, a aquests ciutadans, que encara que siguin petits també tenen molt dret a dir la seva. Per això us animem a que continuï. També ha canviat el lloc de trobada. Les reunions es faran a la Tèxtil Rasel el segon dijous de cada mes. Ens agradaria explicar-vos una mica... Tota aquesta informació es va fer saber durant la presentació on va assistir l'alcaldessa per donar la benvinguda als nous membres. Felicitats per formar part del Consell d'Infants i gràcies per la teva disposició. L'acte de renovació també va servir per acomiadar els antics consellers. Un cop va acabar la presentació, es va fer un berenar per tothom. Perquè si no ens embrutarem molt. Sí, agafeu un col·lor.